Google està desenvolupant unes ulleres de realitat augmentada anomenades Google Glass. Les ulleres es connecten via Bluetooth amb el telèfon i ens presenten la informació en una petita pantalla on es mostra en una línia de temps. D'aquesta manera, podem consultar la previsió meteorològica, la nostra agenda o el correu electrònic, fer fotografies i vídeos. Per activar les Google Glass i navegar s'utilitza una barra tàctil lateral que actua com el ratolí d'un ordinador. També poden funcionar mitjançant ordres de veu. Les ulleres tenen una memòria de 16 GB i una bateria que permet utilitzar-les tot un dia. De moment només estan disponibles pels desenvolupadors de Google, però es preveu que sortiran al mercat a mitjans de l'any vinent a un preu al voltant dels $1.500.